Que estàs borratxa, Laia? Lola, ara tothom... Canta una cançó, Laia, canta una cançó. Canta una cançó. Varietat. Canta una cançó. Un boli. Vull un boli. Un boli, vols? Vull un boli. Canta una cançó. No, el mòbil no te'l dono. Canta una cançó. Vull un boli. I el mòbil? No, el mòbil és de la mama. El boli gelat. Borratxa? Què has begut? RAC 105. Mama, this Luna the wall. Mama, Bon dia, Laia. Bon dia, Laia. Ma, Bon dia. Mali. No, el mòbil no.